un gat solitari, ràpid, desafiant, feréstec. Travessa el carrer sorprès. Malfiat, cautelós per la manca de garbuts d'un barri que ni piula. No està confinat, no és portador, no entén ni té barrer. Llibertat per córrer. Potser em serà complicat redactar aquest escrit o poema. Tant se val. Jo tinc a l'abast la llum lateral d'una finestra tan important aquests dies. També noto sensacions que m'esperonen a explicar com m'és de difícil o fàcil quedar-me a casa, confinat, veient el paisatge urbà de sempre, que, encara que extens i proper, sembla ara tan llunyà. Els dies i les hores avancen amb una estranya lentitud, però també de pressa, i no cal mirar a cada moment el rellotge aparcat a la tauleta. En canvi, el mòbil s'ha tornat un estri indispensable, el punt de contacte amb amics i famílies, també amb tots vosaltres, de fet. Com un vici, agradable que ens enganxa, també per riure acudits o per maleir estadístiques. Disposo, a més, d'una taula abatible d'escriptori, però que mai està plegada. I escric, amb la mirada i el gest correctament orientats a la pantalla de l'ordinador, perquè ja fa molt de temps que gairebé no ens cal usar paper. Així que premo, doncs, a poc, les seves tecles negres, a mesura que van arribant paraules agraïdes. A fora del meu cau hi ha un silenci que seria normal a nostres tardes, però el cert és que els veïns i tots nosaltres restem en una letàrgia hipnotitzant, tret d'una hora concreta, en què molts balcons i patis reben la nostra visita per aplaudir els herois sanitaris. Com segurament ni de retruc, s'allibera l'estrès i la por que el virus ens dona de franc. El que jo noto també, alguns moments d'angoixa. Suposo que irremediablement, com qualsevol mortal, així que miro de passar les estones revisant fotografies, gaudint de la música, dels llibres, fent activitats relaxants. Com ara mateix, per exemple, quan he intentat començar volent escriure alguna cosa, quelcom que pogués resultar una mica interessant. And the people stayed home, and they read books and listened and rested and exercised and made art and played games and learned new ways of being and were still. And they listened more deeply. Some meditated, some prayed, some danced, some met their shadows, and the people began to think differently, and the people healed. And in the absence of people living in ignorant, dangerous, mindless, and careless ways, the earth began to heal. And when the danger passed and the people joined together again, they graved their losses and made their choices and dreamed new images and created new ways to live and heal the earth fully as they had been healed. Por los ángeles de batas verdes de los quirófanos, por los ángeles de batas blancas del hospital, por los que hacen del verbo ayudar su bandera y tu casa, y luchan porque nadie muera en soledad. Por las trabajadoras que no duermen, para que sueñen que se salvan los heridos, por los que al defendernos usan su piel un escudo
y mueven las camillas como el vals del peligro, por los que hacen del trabajo sucio la labor más hermosa del mundo. Por los que no miran el reloj mientras curan, por los que pintan tu dolor de azul, para los que merecen los abrazos prohibidos y se meten contigo en la boca del lobo y riegan nuestro miedo con su luz. Todos os aplaudimos, con las barandillas de los balcones erizadas, con manos que recuerdan que encontrar otras manos es la única verdad. Y mientras, la esperanza escribe en nuestros labios, cuando esto pase, nunca nos volverà a passar. Molt bé, ara us toca a vosaltres fer-lo millor que nosaltres. A veure qui s'atreveix a recitar aquest poema en català.